Nosaltres considerem que cada llengua és imprescindible i que les llengües en general són un patrimoni molt important i que s'han de preservar, perquè cada llengua representa una visió única i genuïna de veure el món en general. I no només això, sinó que dins de cada llengua, les diferents particularitats, les varietats dialectals, enriqueixen també aquestes llengües. És per això que ara comencem un viatge pel Vallès per descobrir com és el parlar de les nostres comarques. Anirem recorrent per uns quants llocs dels dos vallesos per detectar totes les varietats dins de les nostres possibilitats del català. Esperem que us sembli un viatge interessant. Ens hi acompanyeu? Som-hi! Som-hi! Digue'm, reina. A veure, mira, que em podríeu posar un dàquer, sisplau. I no cal que me l'emboliquis, que ho posaré dins la taifa i me'l menjaré per aquí fora. Vale, que és bona la taifa, eh? Quina gràcia. A veure, que no ho tirem. Molt bé. Perfecte, taifa i dàquer. Sí, perfecte. Molt maco. Queda molt bé, tot. Doncs què et ve? No ho puc creure, m'he fet una llòfia. Quins camps més macos, eh? De veritat, és que m'agraden molt gallecs. Doncs la primavera encara són més únics, perquè s'omple tot de republicans. De què? D'homes, de... No, no, republicans. La flor vermella. Ah, els badabadocs. Sí, sí, clar, tot això deu estar ple de badabadocs. Sí, la rosella. Ah, el coplicó en francès. Ah, la rosella, la rosella. Sí, és que és una de les flors que té més noms. És veritat, en català. De fet, és la rosella, tothom la coneix així, però aquí al Vallès tenim republicans, pel que sembla, aquí a gallecs, el badabadoc a Sabadell, però Sabadell, a la Creu Alta, té un altre nom. Pipiripi. També? Sí, imagineu-vos si en té de noms. Però a Terrassa? Sí, a Terrassa també tenen un nom propi, paperola. Ah, també. Però bé. És que és pressupador, mireu quins camps. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, que volíem comprar uns borregos. Sí, el que passa que ens han dit que són una mica durs de vegades per les dents, perquè diuen que a Cardedeu els dentistes engreixeu. No, no és veritat, això. No és veritat. No. Us van bé per fer una neteja i llavors els nanos petitons, a la que els hi comencen a apuntar les dentetes, ho roseguen, bueno, ho trenquen bé i els hi va bé per trencar la geniva. No, no, són medicinals. Oh, perfecte. Doncs mira, volta que voltaràs i a Cardedeu tornaràs. I tant que sí. Perfecte. Doncs, què són aquests? No? Aquest és el gran i aquest és el petit. El típic és el gran, però la pasta és la mateixa. Ens els quedem tots dos. Sí, perquè això és molt famós. Això és de Cardedeu, eh? I tant que sí. Home, Cardedeu, París i Londres. Oh, mira tu. Perfecte. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Voldria un patador, sisplau. Sí, i tant. Mira. Tens aquest patador que et sortirà boníssim. I si estàs preparant un vermut, et recomano aquestes xips, que també et sortiran superbones. Perfecte, doncs els xips també. Molt bé, alguna cosa més? No, res més. Va, para de donar-me pel seguit, que estàs fet un canteula. Vinga, va, veniu-me a buscar. Estic aquí davant de la casa Endesa, la número 26. Us hi espero. Quan et fas un cop, com abans en Jaume, que s'ha fet un cop aquí a l'aixeta i s'ha fet una esternocada. S'ha esternocat el braç. Sí. Clar, havíem dit esgarrinxat, perquè seria com una cosa més localitzada. I esgalabrat allò, ostres, ha caigut un estimberi i està ben esgalabrat. Moltes vegades la gent s'asseia a l'escon i penjaven l'olla en el foc, que en deien calamastres. L'aparell que penjava l'olla, calamastres. I aquí a la muntanya hi havia una persona que li deien el poc i dolent, perquè era molt baix però molt dolent. Ah, que bo. Poc i dolent. Poc i dolent. Poc i dolent. Que bo. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo.
aquest viatge pel Vallès. I clar, estem parlant d'un petit tast lingüístic, perquè són 62 municipis. Exacte, i a més les paraules que hem anat descobrint, com el patador, el dàcar o els borregos, de vegades no es diuen només en una localitat concreta, sinó que també es fan servir a les poblacions del voltant. Per tant, el patrimoni lingüístic és dinàmic, és viu, i hem d'aprendre a gaudir-ne.